L'electricitat, vosaltres creieu que pot influir a casa nostra? Per exemple, imagineu-vos que aquesta és casa vostra. I si un dia hi ha una tronada, pot ser que caiguin llamps i que en caigui un aquí. Us imagineu què pot passar? Tenim una protecció. Veieu aquest ferro que surt aquí? Això és un parallamps. Però si tenim un parallamps només amb això, rebarem fort. La part més important del parallamps és això, la presa de terra. Perquè si jo la poso aquí, quan el llamp caigui, en lloc d'entrar a la casa, passarà per la presa de terra, cap a terra, i no ens farà res. Ara imaginem-nos que ve un dia d'aquells que comencen a sortir boires negres, es comença a fer fosc, baixem una mica els llums perquè estiguem més, ens sembli més realitat, i jo ara agafaré això, engegaré i des d'aquí faré caure un llamp a la casa. Veieu? Cauen llamps. Molt bé. Però ara, imaginem-nos que la casa no té parallamps. La casa sí tindrà presa de terra, però no tenim parallamps. Ara anem a provar què passa. Ens ha entrat a la casa, s'ha incendiat i ja tenim la casa destrossada. Per tant, heu vist que si us posen un ferro a dalt i no us posen la presa de terra, no accepteu aquest parallamps perquè ja veieu què us passarà. Una prova de com funcionen els parallamps.